Moltes gràcies a tots i a totes. Entrem ja a l'última sessió i aquesta clausura. Tenim amb nosaltres avui el Marc Serra, regidor de la participació i també del districte de Sants. És un plaer, Marc, tenir-te aquí. Al Marc li hem demanat que ens passi aquesta sessió de tancament del Decidim Fest com a responsable de participació, com una de les persones i també claus en aquesta legislatura d'impulsar el projecte de Decidim i impulsar nombroses iniciatives de participació que s'estan donant a la ciutat. I gràcies per estar aquí, Marc, i de floris lluç. Bé, em sentiu bé? Sí? Perfecte. Pues bona tarda ja, que bé poder estar en aquesta clausura, que bé que pugui ser presencial i que bé que siguin un equipament tan potent. Jo crec que avui tots tenim un gran somriure aquests dies de poder disfrutar una jornada del Decidim Fest en un equipament com és el Canòdrom, amb aquest solet que entra aquí. Bé, jo arribo ja a l'última, no?, a l'última de les activitats que hi ha en aquest Decidim Fest, en forma de clausura. M'intentaré fer una intervenció breu, vale?, perquè sé que tots portem molts dies de debats i que tothom vol marinar també, però sí que m'agradaria d'alguna forma, no?, aportar polítiques públiques concretes que responen a molts dels debats que hem tingut aquests dies aquí i que estem impulsant des de l'Ajuntament de Barcelona. Bé, aquest Decidim Fest el que ha intentat és reflexionar, no?, entre la tríada de democràcia i tecnologia, afegint un darrer element, no?, que és l'element de la justícia social, de la justícia climàtica i de la justícia global. Crec que aquest és el context de partida i aquests debats es donen en un context de creixent increment de desigualtats, de creixent increment d'incertesa climàtica i de risc constant, diguem, de col·lapse climàtic per l'impacte, no?, d'un capitalisme salvatge que s'ha analitzat també, no?, en les diferents taules que hi ha hagut, per l'impacte d'un capitalisme salvatge que constantment es va reinventant, no?, a través de fórmules com pot ser el capitalisme de plataforma amb uns impactes molt i molt grans. La resposta a això des de les institucions, no?, no és senzilla, vale? I avui el que presentarem són experiències concretes, petitonetes, encara en fase experimental, però que d'alguna forma ens poden ajudar, no?, a imaginar-nos com han de ser les institucions polítiques del futur. Fins ara el que hem vist és que la resposta que hi ha hagut des del món de les institucions polítiques, no?, a aquest context que heu vingut descrivint de forma molt completa durant aquests tres dies de sessions, crec que al meu entendre la resposta s'ha donat des de les institucions, no?, a aquest increment de la incertesa, aquest increment de les desigualtats, aquesta situació de crisi climàtica. La resposta que s'ha donat respon al que entenem com a miopia democràtica, no?, aquesta falta de capacitat de prendre decisions que puguin anar més enllà del curt termini, aquesta incapacitat de veure-hi lluny, i segurament això ha estat molt marcada per diferents condicions estructurals en què ens trobem les persones, els ciutadans, no?, que ens dediquem durant un temps determinat a la política. Segurament que aquesta miopia democràtica està molt condicionada per l'existència d'uns cicles electorals molt curts que no responen a la necessitat de prendre decisions a llarg termini, no? Crec que amb el tema climàtic és clau la rendibilitat de les decisions que es puguin prendre amb el tema climàtic a curt termini no existeix. Les bones decisions han de respondre no en el que passarà d'aquí 6 mesos quan hi ha unes eleccions, sinó que han de respondre al que pot passar, l'impacte que pot tenir la crisi climàtica d'aquí 3, 5, 10, 15, 20 anys. Per tant, tenim un problema estructural amb això. I tenim un problema estructural també en què, amb la deriva que ha tingut la democràcia, especialment, no?, en el món occidental, a través d'aquesta partitocràcia, no?, de la democràcia de partits, de l'existència de partits, que moltes vegades acaben responent més a una necessitat de reproduir les pròpies estructures dels partits i no tant en una defensa d'un programa, no?, d'un procés de transformació. Bé, estic dient coses que jo crec que tots els que estem aquí estarem molt d'acord amb això i segur que moltes vegades se n'han parlat,
però que crec que és important posar-la sobre la taula quan ens plantegem com des de les institucions públiques, des de les institucions polítiques, es pot donar una resposta en aquesta situació. Com ho hem fet a Barcelona amb polítiques públiques concretes? Doncs el primer és, ho hem fet sobretot de forma digital, no? Crec que aquí la política és un agraïment públic, eh? Aquí l'aposta, no?, per la creació d'una direcció d'innovació democràtica, l'aposta per posar en marxa el Decidim Barcelona, no?, que es va fer el mandat passat, amb la regidora Galatín, que està aquí al final, amb l'Arnau Monterde, que està aquí, amb molts dels que formeu l'equip d'innovació democràtica, és una aposta molt potent. El que avui no m'agradaria tant parlar pròpiament del Decidim i del llegat del Decidim i l'impacte que té el Decidim, que això ja se n'ha parlat molt aquests dies i s'han vist experiències i funcionalitats concretes del Decidim. Tampoc m'agradaria parlar de les iniciatives ciutadanes, que són un altre dels instruments que tenim de resposta a aquest context. És veritat que les iniciatives ciutadanes, la possibilitat de fer consultes, aquesta possibilitat de poder fer política de baix cap a dalt, amb el que Barcelona, no?, ha tingut cert impuls i ha intentat ser pionera, s'han quedat amb un intent una mica frustrat, no?, per tota l'ofensiva judicial dels lobbies que han vist com les seves quotes de poder, com els privilegis, com els beneficis que creien de la gestió privada de determinats béns comuns, com pot ser el cas de l'aigua, doncs tot això es podia posar en risc amb aquests processos de consulta ciutadana i iniciatives ciutadanes i han vingut d'alguna forma a frenar-ho. En aquest aspecte ja estem treballant, però crec que en altres decisions ja s'ha parlat molt de les iniciatives ciutadanes, de les consultes, i ara estem concentrats per intentar donar el màxim de seguretat jurídica en aquests processos. El dia que m'agradaria desgranar amb els 10-15 minuts que em queden són dues experiències molt recents les que estem treballant just aquest any, no? Un any també marcat per la pandèmia, com poden ser els pressupostos participatius i com pot ser l'Assemblea Deliberativa per sorteig. Dues experiències que responen a models i formes d'aproximació a la innovació democràtica diferents, que presenten diferències, i això seria, no?, els elements que avui voldria plantejar-vos. La primera, pressupostos participatius. Bé, jo crec que no fa falta massa presentació, no? Tots sabeu el que són els pressupostos participatius. En el cas de Barcelona, davant de la impossibilitat de celebrar una consulta, no?, per tots els bloquejos judicials que hi ha hagut, doncs, per recursos que han presentat els diferents lobbies, els pressupostos participatius s'han acabat convertint, no?, en el primer gran exercici, han acabat passant per davant de la consulta i s'han acabat convertint en el primer gran exercici de democràcia directa de forma massiva, no?, o de forma majoritària en la història de la ciutat. Vam començar el mandat amb una proposta de pressupostos participatius ambiciosa, posant 70 milions d'euros sobre la taula perquè els veïns fessin propostes i acabessin decidint entre tots a través d'un mecanisme de democràcia directa en què es destinaven aquests 70 milions d'euros en inversió. I aquí vam tenir molt mala sort, i és que just quan estàvem començant el procés participatiu dels pressupostos, quan estàvem recollint aquests projectes, que la ciutadania va presentar fins a 2.000 projectes, doncs va començar la pandèmia, situem-nos en març del 2020, i per tant això va afectar molt la capacitat, sobretot de mobilització, perquè un procés com el de pressupostos participatius el que requereix és mobilització a la xarxa i també mobilització presencial. Aleshores, aquest procés ha estat molt condicionat per la pandèmia, bàsicament ha estat condicionat per el que deia, la capacitat de mobilització al carrer. Per sort, hem tingut una bona estructura a través del Decidim, gràcies al Decidim hem tingut una bona estructura per poder fer el 100% del procés de forma digital. Però també ens hem trobat amb altres dificultats derivades de la pandèmia, com pot ser amb l'incertesa pressupostària. És molt complicat condicionar part del pressupost, condicionar 70 milions d'euros, no només el pressupost d'aquest moment, sinó dels 2-3 anys següents. És molt complicat condicionar-lo en un moment de tants canvis, en un moment tan convuls com pot ser un moment de pandèmia, en el que s'estan reprioritzant, no?, les prioritats del govern, i en el que també els ingressos, no?, el balanç pressupostari, no?, és molt incert, perquè els ingressos de la ciutat que depenen de l'activitat econòmica, doncs, es veuen molt afectats. En qualsevol cas, vam acabar fent pressupostos participatius, vam acabar fent-los amb 30 milions d'euros,
És una experiència, al meu entendre, doncs, que té valors positius, té valors, té aspectes a millorar. Pel que fa als aspectes positius, m'agradaria posar en valor la gran resposta ciutadana que va haver-hi. Van participar 30.000 persones, els 10 dies de les votacions van votar 30.000 veïns i veïnes. Quan hem fet el càlcul, no, i hem comparat amb altres experiències semblants, no, de grans capitals a nivell internacional, com pot ser el cas de Lisboa, com pot ser el cas de Madrid, com pot ser el cas de Nova York, el poder amb un ràtio de nombre de participants per habitant molt alt, especialment el que són les primeres edicions, no? Perquè aquest tipus de propostes s'han d'anar consolidant en el temps i és en la consolidació, en aquesta nova normalitat democràtica a través de processos d'innovació amb els quals es pot aconseguir encara més participació. Jo crec que en termes qualitatius la valoració és positiva. M'agradaria també posar un altre element positiu sobre la taula, i és que a través de processos concrets i de projectes concrets hem sabut donar una resposta al repte que teníem de que el procés de pressupostos participatius no acabés reproduint les desigualtats existents a la ciutat. I m'explico. En molts processos de pressupostos participatius el que passa és que acaba votant la gent més informada, no? I té una bretxa democràtica, una bretxa de participació també a la ciutat, condicionada per qüestions com el capital cultural, com la classe, no? Etcètera. I en el cas dels pressupostos participatius hem aconseguit que un dels projectes insígnia, del que ha aconseguit més vots i del que ha tingut també més visibilitat, sigui la construcció d'un camp de cricket, que és una proposta que surt de les comunitats índies, pakistaneses, no? Bengalis de la ciutat, i que va aconseguir un gran procés de mobilització ciutadana. Aleshores, el fet de que la cara dels pressupostos participatius, la primera tensa dels pressupostos participatius a la ciutat de Barcelona siguin noies, perquè a més és un procés liderat per noies, siguin noies, joves, jugadores de cricket racialitzades, jo crec que és una cosa que hem de posar en valor. Aspectes de millorar, n'hi ha moltíssims, i intentaré no estendre'm molt. Crec que una necessitat que hem identificat tots és la falta d'espais de deliberació. Ens han trobat a faltar, no?, espais més reflexius. I també, especialment en un context com l'actual, en què era molt difícil la presencialitat, s'han acabat generant certes lògiques de competitivitat entre... entre els projectes que d'alguna forma, no?, el que fan és aguditzar aquesta polarització que tenim a la societat. I això no ho hem de passar, no ho hem de passar per alt. No? Crec que hem de pensar formes d'innovació democràtica que ens ajudin a cohesionar-nos com a societat i no que el que provoquin és més polarització, més divisió, més fragmentació. I en aquest sentit, i enllaço amb l'altra experiència que hem estat impulsant o que estem impulsant ara darrerament, que justament busca, no?, cobrir de millor forma aquests aspectes en millorar els pressupostos participatius. És una experiència que potser és menys efectista, que potser no té tanta visibilitat, que potser no té tanta capacitat de resposta ràpida, i que tracta de coure un procés a foc lent a través d'assemblees deliberatives escollides per sorteig. És un aspecte que se n'ha parlat en aquesta jornada. De fet, vau tenir a l'Oliver Escobar, no?, una ponència molt xula sobre l'experiència a Escòcia. No m'hi estendré, però bueno, ràpidament explicar-vos, doncs, que la ciutat de Barcelona estem impulsant també un procés d'assemblea deliberativa per sorteig. Crec que és interessant explicar l'origen d'on ve això. Això surt d'una proposta de l'oposició, d'un grup municipal, del grup d'Esquerra Republicana, en el ple de debat sobre l'estat de la ciutat, que és un ple que fem cada any, se'ns va plantejar que volien celebrar un ple monogràfic sobre la joventut en un context en què hi havia moltes protestes a la ciutat de Barcelona de joves vinculades a diferents qüestions. Hi havia, i segueix havent-hi, molta desafecció, molt malestar i molta sensació de falta de representació per part dels joves. Quan em van parlar, no?, amb l'alcaldessa, amb l'equip de participació, amb l'equip de govern, de si tenia sentit fer un ple monogràfic sobre joventut o no, clar, estem situant l'imaginari. Què és aquesta resposta? Els partits, no?, que, en els que hi ha molta gent adulta, discutint sobre les necessitats de la joventut en un lloc tancat com és el ple. No? I aquí és on ens va sortir la idea, emmirallant-nos amb les experiències que hi ha hagut, doncs, com a Escòcia, Irlanda, el Canadà o les assemblees climàtiques de França, de poder fer un procés més petit, no?, potser menys agosarat, no?, menys ambiciós,
de poder fer un procés d'assemblea deliberativa per joves. Total, que vam enviar 20.000 cartes a joves escollits per sorteig de la ciutat. Aquestes 20.000 cartes van rebre 1.600 respostes i d'aquestes 1.600 respostes, complint criteris de diversitat, diversitat pel que fa a territori, diversitat pel que fa a origen, diversitat pel que fa a sexe, diversitat pel que fa a nivell d'estudi, van acabar obtenint una mostra de 99 joves, que jo crec que és molt representativa de la diversitat de la ciutat. No puc avançar els resultats d'aquest procés, doncs, perquè justament està en procés ara mateix. El que sí que puc avançar és que van prendre una decisió que jo crec que també va ser valenta en el seu moment, que va ser no anem a condicionar els temes sobre els quals debaten els joves, no? Anem a fer una pregunta genèrica, que és què necessites per desenvolupar el teu projecte a la ciutat de Barcelona. I han estat els propis joves els que han fet aquest exercici de priorització de què és el que més els preocupa i en què volen aprofundir. Els joves han decidit que els temes que més els preocupen són salut mental, educació i emancipació. Que el salut mental sigui el projecte que més preocupa i jo crec que ens ha d'interpel·lar a tots i totes, i en qualsevol cas, aquest cap de setmana hi ha una sessió prevista i qui vulgui, doncs, us podrem acompanyar també per conèixer el procés més al detall. Acabo amb un minut amb algunes conclusions. Vale? Conclusions. A nivell d'innovació democràtica estem encara en una fase experimental. Crec que encara no tenim un model prou consolidat i crec que el que estem fent és testejar amb eines que responen a models diferents, no? I aquí tenim un model que respon més a la lògica referendària, com pot ser el de pressupostos participatius, que és una lògica potser que s'adapta millor a la forma de funcionar a la societat i que pot donar millors resultats en termes polítics o electorals, no? De generar respostes ràpides, no? En el temps del jutjat de la informació, en el temps de Twitter, no? En el temps en què tot va molt ràpid, però que hem de ser conscients també els que ens dediquem a repensar les institucions democràtiques de l'impacte que tenen aquests processos referendaris, com per exemple amb el que ha passat amb el Brexit, no? Amb la consulta del Brexit al Regne Unit. Aleshores, en oposició a aquesta lògica referendària o a l'impacte que té a nivell de consciència d'aquesta lògica referendària, a mi m'agradaria posar en valor els processos de cocció més lenta, com pot ser el de les assemblees deliberatives, aquests processos que el que busquen no és el sí o no, sinó el generar un consens, que crec que responen també millor a la lògica assembleària, no?, que hi ha darrere de molts moviments regeneradors de la democràcia. I una segona conclusió, i amb això sí que ja us prometo que acabo, i és que és veritat que hi ha desafecció, es reflexa sobretot cap als partits polítics i cap a les institucions democràtiques, però el que no hi ha és una falta d'interès en la política i una falta d'interès en la gestió dels assumptes que ens afecten a tots. I realment, quan hi ha institucions, per la nostra experiència, quan hi ha institucions que creen espais adequats perquè es puguin desenvolupar processos d'innovació democràtica, que posen recursos sobre la taula, els pressupostos participatius hem acabat posant 30 milions d'euros, no? I si no haguessin hagut aquests 30 milions d'euros, la gent no hagués participat. Quan es posen els recursos perquè els processos es puguin donar, la ciutadania participa. Vale? Per tant, crec que l'obligació que tenim entre tots i totes és d'aterrar aquesta innovació democràtica, posar-li recursos i que la resposta ciutadana, estic convençut, que la tindrem. Perquè al cap i a la fi el que ens juguem és la capacitat de generar institucions polítiques del futur que poc a poc les anem festejant en aquest present gràcies a debats i jornades com aquesta. Moltes gràcies a tots i totes. Moltes gràcies, Marc. Jo només volia fer un tancament, Marc, que també et quedis aquí un moment. Només volia recordar una coseta, que si algú està interessat lligat també amb el que tancava el Marc a descobrir el Fòrum Jove de Barcelona, la primera assemblea ciutadana per sorteig, crec que és la segona, però és la primera, diem, d'aquest segle, que avui organitzarem una visita, avui comença l'assemblea aquesta tarda a l'Espai Jove Les Basses, i que si algú està interessat, sortirà d'aquí a les 3:30, anirà amb l'Elisenda, que està allà al final del nostre equip. I només volia tancar amb agraïments. Volia agrair a tota la gent que, òbviament, heu estat aquí i que ha fet possible aquest Decidim Fest. Volia agrair primer a totes les persones, a les 80 persones que han moderat, han fet ponències de cada una de les sessions. Volia agrair a l'Espectacleria, que ha portat tota la producció tècnica, a la Safi, a la Txell, a la Maria, per tota la feina
el talent que han fet durant tot el festival, òbviament a tots els equips tècnics, de l'streaming, del so, a la gent de Tàndem, etc., perquè també hem fet un curro excel·lent amb la complexitat aquesta de lidiar amb el presencial, amb el digital i amb l'híbrid, que té molta complexitat i que anem agafant taules amb els anys. Volia agrair, òbviament, a tot l'equip del Canòdrom, a l'oficina tècnica, a la gent de Golèctic, a tota la comunitat del Canòdrom que també està present en aquest Decidim Fest, al meu estimat equip Decidim i equip d'Innovació Democràtica, que òbviament sense vosaltres això no seria possible, a la Ferrer i Guàrdia, a la UAC, al Rector, al CGUB, amb qui hem col·laborat per portar amb aquells iguals, a Local Rec, gràcies a Local Rec també per la seva contribució al projecte, a la Generalitat, a la Diputació, a tota la comunitat que també ve presencialment aquí i la que no ha pogut venir, a tota la comunitat Metadecidim internacional, a la gent que ens ha estat ajudant amb el programa, a la taula de programació, a l'Efraín, a la Guiomar, a la Marga, etc., a tot l'equip de comunicació que ha portat el Twitter i ha fet una feina excel·lent de comunicació durant aquestes jornades, òbviament al Marc, a la regidoria, a la direcció de Democràcia Activa, a l'àrea de participació, a tot l'Ajuntament, a l'Associació Decidim, of course, i agraïment pues, a les persones que realment s'han deixat aquests dies la pell al 200%, pues, el Bru, el Nil, la Laura, el Pablo, a la Caro, a l'Àngela i a tots vosaltres. Moltes gràcies. I no tant que us volia demanar... dues informacions per celebrar. Avui també era un moment de trobada de la comunitat, de trobada de tota la gent que està involucrada en el projecte. Per això hem organitzat un dinar, perquè tinguem moment per compartir, distesos, amables, tranquils, per seguir conversant i per despedir-nos fins l'any que ve. I us volia demanar també a tota la gent que pugem aquí que farem una foto de família pel proper any. Moltes gràcies, ens veiem l'any que ve. Ha sigut una passada, ha sigut un plaer i esperem que l'any que ve pues, puguem tornar a gaudir d'aquest espai. We gotta take a picture here, everyone on the floor. Vamos a tomar una foto, o sea que despedimos a todas y todos que subáis, que vamos a tener un momento de familia. Sí.